A SER Catalunya, connectats. Marta Palencia. De ben segur que us heu plantejat quina és la millor forma de poder escollir els serveis d'una empresa, d'un professional, a través del seu web, a través de l'àmbit digital. Doncs bé, avui volem parlar d'això amb una persona amiga ja del programa, com és el Toni Viada. Toni, bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Tot bé? Molt bé. El Toni Viada, que és el director de l'agència de màrqueting digital Einnova, porten innovant, podríem fer aquesta broma, porten molt de temps, ja 16 anys, em penso, en l'àmbit de l'assessorament web i en l'àmbit de respondre a preguntes com aquesta, no? Com podem els usuaris escollir els serveis d'una empresa o d'un professional a través del web? I com ho podem fer bé? En què ens hem de fixar primer, Toni? Mira, per exemple, per escollir una empresa de posicionament web, jo diria que igual hi ha 10 aspectes importants a l'hora de tenir en compte quin proveïdor escollir. Sí? Primera, que aquesta empresa estigui molt ben posicionada. Per alguna paraula bastant interessant. Una paraula clau, potser. Una paraula clau que sigui realment del seu sector. O sigui, que aquella empresa sigui bona. Segona opció, que els seus clients estiguin ben posicionats. Llavors que donin garanties i que la gent pugui comprovar, o sigui, que l'usuari pugui comprovar els resultats d'aquestes empreses, o sigui, realment els resultats de posicionament. En tercer lloc, que siguin homologats amb Google, o sigui, Google dona uns exàmens amb els quals, si realment aproves aquests exàmens, pots ser com consultor de Google, però realment que tinguin aquests exàmens aprovats. Important. Important. Després, que siguin alguna empresa amb la qual vagi a fires, o sigui, fires del sector. Per què? Perquè realment hi ha una infraestructura al darrere, i si hi ha una infraestructura al darrere poden donar més servei. I una difusió, sempre, no? Exacte, és molt important el tema d'anar a fires i estar presents a fires. Després també tenim que mirar que aquests possibles proveïdors vagin a seminaris i ells mateixos donin seminaris, perquè realment que tenen ganes de comunicar i de dir les coses i de ser transparents amb els seus clients. O sigui, que realment que imparteixin seminaris, seria un altre aspecte. Seminaris, conferències, cursos, per apropar la gent, no?, la teva temàtica. Exacte, que realment siguin experts en la matèria. Per tant, el que veig sempre, Toni, és que has de tenir plataformes, sigui en l'àmbit físic o virtual, per difondre la teva tasca. Exacte. Avui dia tenim la sort que, a més del físic, vull dir que ens trobem tu i jo en un lloc per parlar amb més gent, ho pots fer amb un vídeo penjat a la teva web o difondre els serveis. Exacte. També un altre aspecte important seria que realment hagin guanyat algun premi del seu sector. O sigui, realment que siguin bons. I per què han de ser bons? Perquè si nosaltres deixem les mans de la nostra pàgina web amb una empresa perquè ens posicioni dalt de tot, han de ser els millors de Google. Per què? Perquè si no són els millors, estarem a pàgina 4, 5 o 6. I ens interessa que sigui la millor empresa. Clar, però la gent que t'estigui escoltant dirà, per això a nivell internacional, a nivell mundial, això és molt difícil d'aconseguir, no? Posicionar-se tan alt o... Però aquí la gràcia és anar de la mà dels millors, els millors experts en Google, que realment aquests experts en Google facin la feina molt ben feta perquè realment assolim les màximes posicions dalt de tot. Assessorar-te, per tant. Assessorar-te. I és molt important estar de la mà dels millors. Si estàs de la mà dels millors, aconseguiràs l'èxit. Si estàs amb la mà d'uns que no donen prou garanties, per això és molt important que la gent tingui una sèrie de requisits amb els quals, quines són les garanties? Serien 10 garanties amb les quals la gent es tindria que fixar. Com per exemple, que hagin guanyat premis en el sector, que hagin aparegut a premsa escrita o a la ràdio o a mitjans, no aquells típics mitjans de pagar i que apareixen, sinó realment mitjans de veritat. O sigui, realment gent professional que l'ha interessat a aquella empresa i han aparegut a la premsa escrita. Després, anys d'experiència, és vital. Per què? Perquè si realment volem un bon professional, és molt important que aquest bon professional tingui molts anys d'experiència. En el nostre cas, tenim molts anys d'experiència a Einnova, 16 anys en internet o ens en màrqueting online, i llavors que la volquem totalment amb el tema de millorar els resultats dels nostres clients. Després, seria important que aquest possible proveïdor estigui homologat d'alguna manera amb organismes oficials. En el nostre cas a Einnova tenim 2 persones que formem part som orientadors de Pla i Digital de la Generalitat de Catalunya, amb la qual ajudem a les empreses a ajudar amb el màrqueting o a través de les noves tecnologies, a través de les TIC, les noves tecnologies de la informació. O sigui, la gràcia és que realment són persones homologades, en aquest cas, per la Generalitat de Catalunya, per poder fer serveis d'orientació. Això és important, també, l'homologació. Exacte. Que a vegades potser no es té tant en compte com s'hauria de tenir,
però suposo perquè ens està superant tot. I saps el que passa? Que mira, t'explicaré un secret. Mira, és que fa molts anys, doncs fa uns 11, 12, 13 anys, venia a pàgines web i tenia una taxa de conversió d'una persona que em venia a fer una pàgina web, realment que l'agafava com a client, del 50%. I és molt elevat, això. Saps per què? Perquè els oferia el que era la web i també el posicionament web. Quan la resta d'empreses barcelonines no oferien aquest tipus de servei. Llavors això em va fer marcar la diferència. Què passa avui en dia? Que ja quan compres el que és una web, també el posicionament. Però aquí hi ha molta gent, és que ens passa que molta gent ens ve a Innova, a la nostra agència de màrqueting online, perquè estan rebotats de males pràctiques de gent. I per això és molt important que la gent vagi a experts, a referents. I llavors, per exemple, nosaltres fa molts anys vam fer una entrevista al director general de Google, amb la qual està publicada al nostre YouTube. Després també el vicepresident d'investigació de Yahoo i després el product manager de Microsoft, del buscador que és Bing. O sigui, realment nosaltres tenim molta experiència amb el tema del posicionament i això és un grau, sobretot perquè podem oferir molta qualitat als nostres clients. Tenim que pensar que si nosaltres estem en mans d'una empresa amb la qual no ofereix els productes de qualitat, o sigui, no ens ofereix un posicionament de qualitat, doncs no servirà de res. O sigui, estarem perdent els diners i, a més, que cremarem una mica el nostre sector. Per això és molt important que les empreses busquin, primer, que l'empresa que ofereix aquests serveis estigui posicionada. Segona, que tinguin molts casos d'èxit de molts clients i que es puguin comprovar. Però comprovar vol dir que realment aparegui la pàgina web d'aquell client. I a més avui dia que si busques la trobes, o sigui, si no poses tu, ho trobaràs. Exacte. I a més és molt fàcil de comprovar. Que siguin homologats amb Google, vital. I a més es pot comprovar. El tema de fires, tema seminaris, que hagin guanyat premis, que hagin aparegut en premsa escrita. Després, amb molts anys d'experiència, que si poden també formar part d'organismes oficials, doncs millor, i després per acabar que coneguin els referents del sector. O sigui, amb això tenim moltes garanties de que aquesta empresa de posicionament web ofereixi uns bons resultats, perquè és que hem d'estar amb els millors, perquè si no estem amb els millors no estarem a dalt de tot. Avui, Toni, vens platòric, T'ho haig de dir. Parles allò amb una energia, avui m'has deixat allò... Perquè són molts missatges, estan molt bé, els aspectes a tenir en compte, els has remarcat i són ben certs, però ho has dit amb molta força i això és important. A l'hora que ens quedi clar l'assessorament amb les persones professionals, amb les persones homologades i formades, que això ho recalquem molt des del Connectats, amb mirar-te de trobar amb la gent oportuna. Exacte, és que això fan perdre diners. I després es pot fer... Ja està, doncs val la pena fer la feina ben feta. I llavors has d'anar amb els millors, o sigui, amb els experts en Google. Sempre. Doncs mira, aquí ens trobem tu i jo, els millors. Connectats a Innova, d'alguna forma. Doncs Toni Viada, de debò que t'agraeixo la teva participació avui, que acabis de passar un feliç dia i ens trobem d'aquí una poquet. Perfecte. Fins aviat. Connectats a la SER. Sometime I wanna rap like Jack. Sometime I get a hump in my back.